Benvingudes a les persones que ens acompanyeu presencial, a les persones que esteu en línia, benvinguts, benvingudes a la 50a sessió Espai Gestió del Coneixement. Disculpareu que no estigui la directora tal com estava anunciada, no ha estat un compromís sobrevingut i faré jo una petita intervenció i presentació de la jornada. Hem arribat avui, aquesta tarda, a la número 50. No és una cosa menor. Mirant el que costa fer sostenible les programacions, les activitats, 50 vol dir pràcticament una dècada mantenint una programació, jo ho trobo interessant. Quan parlem de divulgació del coneixement, de transferència, de formació, d'aprenentatge, temes que no són l'àmbit més popular, a la qual cosa arribar a 50 jo crec que té mèrit. I volíem celebrar-lo. I mentiré si dic que és una coincidència, perquè ha estat una coincidència, però potser no sigui una coincidència. El que estigui aquí, Manel Muntada, en la número 50, després mirant el tema, diu, no pot ser. La número 50, en el Manel Muntada, efectivament, el Manel i jo avui fem 50. Ja volguéssim. Sí. La número 50, en el Manel Muntada, mirant la trajectòria prèvia, ha hagut moltíssimes personalitats que han fet la seva intervenció. Tindrem de noves, ja anuncio la del Santiago Beruete, no la perdeu, al maig, és una de les, de cara al 22, una de les que jo crec més interessant. Parlarà de natura, de curiositat, de formació. Ell és mestre en Ibiza, és profe de filosofia. Bueno, és una eminència que agradarà. Però la número 50 ha fet el Manel. I el Manel Muntada ha estat de tota la vida, fa ja 3 dècades que treballa en gestió del coneixement, donant voltes en multitud de projectes aplicats, i recordaven que ara farà també una dècada van començar en un programa que li deien El Regal, que era el rol del formador en l'àmbit de l'aprenentatge informal, i van trobar aquella paraula que era, i van fer molta incorporació. I a partir d'aquí, tinc aquí el Marc davant, a l'inici també del PROA, que és un programa també de projectes amb valor, estava també vinculat el Manel Muntada. I a partir d'aquí, efectivament, van tenir molta més participació. Jo recordo que aquest any van fer la sessió de cloenda de formació directiva en l'àmbit de justícia juvenil. Poca broma, aquí tenim una assignatura pendent, parlaran avui, que és de quina manera podem comprometre els directius en un àmbit que és molt important, que és la seva formació permanent, compatibilitzant les seves agendes tan carregades i que continuïn en aquesta il·lusió de mantenir-se al dia i dedicar un temps noble per al tema. Va funcionar en l'àmbit de justícia juvenil, la qual cosa és evocador de que podria ser una fórmula de cara al futur. I, de fet, continua també en altres projectes que ara no enumeraré. L'última cosa que diré és el pla estratègic del CC també va treballar vinculat al tema. La qual cosa, número 50, Manel Muntada, una persona que jo dic Manel Muntada, que quede gravat, mai falla. És veritat, Manel Muntada mai falla. Pots tenir la garantia de que no serà ell, si alguna cosa no surt, no serà perquè no ha posat feina, experiència, capacitat, coneixement i sobretot empatia. Aquesta és la fórmula secreta, jo crec que més que no pas el coneixement, que també és l'empatia. És a dir, intentar trobar quin és l'element que mobilitza les persones, i això és escoltar-les i a partir d'aquí fer el nivell d'això que he explicat. I dit això, ja faig una petita introducció a la sessió d'avui, que és el rol del directiu com un desenvolupador de persones. I és molt fàcil. Tota la vida, i Marc, jo, moltes persones que estan aquí, tenien, o no, Marc, perícia tècnica, perquè feien bé, jo me'n recordo, Marc, que en el teu cas era una fórmula tan intel·ligent i tan senzilla de fer informes, quan feien tot el tema aquell cognitivo-conductual, venint d'un àmbit totalment allunyat del tema de la formació, que no s'han tingut que reciclar, i hi havia persones que tenien un nivell molt eficient
i era la gran contribució que ha fet Catalunya en l'àmbit de la intervenció penitenciària i de justícia juvenil. Pues aquesta part. Però a banda, avui no nosaltres, tots els que tenen el seu càrrec persones tenen una obligació, que és desenvolupar persones. Nosaltres hem arribat a un determinat nivell, es pot arribar a un determinat nivell, però això és no res si això no acaba comunicat a l'equip. I el teu rol ha d'estar, jo no diria aquesta paraula, que segur que t'agrada, Manel, que és l'humus, allò de la capa nutritiva. Hem de ser nutritius per tal de que l'equip pugui prosperar. No podem aprofitar tota la gent acumulada de l'organització si no tenim persones que puguin fer aquesta capacitat de que això generi en inèrcies, en interaccions, en capacitat de que això es quedi contagiat. I qui ha de donar el pas és el directiu. Jo veig que la gran capacitat que tenim ara, o la gran necessitat que tenim ara de que la formació aprenentatge prosperi, és aquesta clau, que és l'eslaó del directiu, per tal de que això acabi incorporat en els seus equips. Això de trobar la manera de que cada dia sigui una experiència nova, que cada dia puguis millorar, que cada dia davant reptes o problemes trobar la fórmula, i que pot fer que això pugui tirar endavant és el directiu, per la part bona i per la part dolenta. La qual cosa, i és l'interès que tenim, Manel, avui, és de quina manera presentes, tu que tens tanta experiència acumulada i has fet tanta intervenció i has reflexionat tant, ara ens hem trobat aquí en un moment, on que no havien quedat. En la documenta, jo estava llegint un llibre i dic, aquesta cara me suena, efectivament. I anaven a buscar el mateix llibre, crec jo, o no. Bueno, a la qual cosa aquesta, la proposta d'avui és aquesta. I trobem que aquesta 40 minuts siguin interessants, perquè després també tindrem una torn de paraula per si voleu fer alguna pregunta. Pues, Manel, quan vulguis. Se'm sent bé? Sí? Doncs bona tarda, moltes gràcies, Jesús, per la presentació, i moltes gràcies a vosaltres, tant els que esteu aquí com els que esteu connectats i connectades, per pensar que, bueno, per estar aquí també, per escoltar el que he de dir. I, bueno, començarem aquesta... posaré la presentació que tinc preparada, i així, d'aquesta manera ja... A veure, m'han dit que ho faci per la pantalla. Aquí. Vale. I amb aquest títol, que jo no diria que és un títol nou, encara que sempre és nou, no?, el títol, perquè, bueno, em sembla com que no acaba d'engegar, no? Però des de que, bueno, jo recordo, no?, que aquest paper, el paper del director com a desenvolupador de persones, doncs ja es remet ja potser a uns 20 i escaig d'anys, no?, ja es començava a parlar d'aquest tema, però sembla que no comença a arrencar, no? I jo penso que el fet de que no ho faci ja és una cosa força interessant, no? Perquè potser hauríem de pensar en un seguit de preguntes que poden semblar molt òbvies, però segurament ho són, no? Però jo no crec que estiguin resoltes, no?, donada la diversitat de respostes que hi ha encara, no? I és quin paper té algú amb responsabilitat sobre persones, no? Quin paper ha de tenir? O el que també podríem dir, no?, si aquesta, què justifica la seva posició a l'estructura, no? Vull dir, per què està allà col·locat o col·locada? Vull dir, no?, quina és la seva missió real, no?, la que té allà? O, a més, encara, no?, seria quin valor ha de portar i a qui, no? Perquè tampoc queda clar, sembla que siguin preguntes que són això, el que deia al començament, molt òbvies, però jo penso que aquí està la clau, no?, la clau de que hi hagi alguns temes que no s'encallin, o de que cert tipus de temàtiques, doncs, atreguin amb algunes persones i, en canvi, doncs, grinyolin amb unes altres, no? Perquè no tothom pensa el mateix sobre el que direm aquí, no? I per lo que es veu, no? Doncs hi ha diferents tipus d'actuacions. Clar, a l'hora de pensar quin valor aporto, la pregunta aquí és fonamental, no? Doncs aquí hi ha una altra pregunta, i és que si realment es considera d'una forma que sigui consensuada o de forma que sigui explícita,
que el directiu o la directiva o la persona que té comandament, jo em refereixo aquí a una persona amb direcció sobre persones, no un directiu a l'estructura, no? Sinó amb algú que tingui responsabilitat sobre equips i persones, si entre aquest públic al qual ha de portar valor està el seu equip. No? Perquè és un tema que bueno, no és tan obvi, no? En el sentit de que si, quin valor ha de portar aquesta persona al seu equip i si se l'avalua o s'avalua en aquest sentit. No? Perquè de vegades no ho sembla, no? De vegades no ho sembla, no sembla tant que hi hagi un treball cap als equips, només de vegades sembla que hi hagi un treball dels equips cap a aquesta estructura, no? I sembla que hi hagi una orientació més cap a dalt que no de dalt cap a baix en aquest sentit. No? Bueno, jo, en tot cas, són preguntes que llanço, però no simplement per situar el tema d'avui, perquè el tema d'avui doncs, formaria part, no?, d'aquest valor que teòricament hauríem d'aportar a l'equip. No? Jo me'n recordo que fa... Abans de començar amb la meva trajectòria, jo formava part d'una organització on teníem un equip directiu determinat que tenia una sèrie de funcions. I entre les funcions ja n'hi havia una que era la funció de desenvolupament. I teníem adjudicades un nombre d'hores a l'any. Tantes hores, no, que teníem contractades, teníem un tant per cent d'aquestes hores que eren dedicades al desenvolupament de persones. Llavors, hi havia un dia que ens avaluaven. No, llavors tu havies de dir, no, que com havies invertit aquell paquet d'hores, no, amb desenvolupament de persones, no? I tu deies, no, doncs mira, jo vaig fer aquestes activitats, no, he fet aquestes coses i aquestes altres. És a dir, que d'alguna manera hi havia, almenys en aquesta estructura, que era una estructura molt original, que no per això la va fer que pervivís, vull dir, va caducar com totes les coses, però que és clara quines eren aquestes expectatives. No? Jo ara penso que en el moment actual que tenim, aquest tema es torna a recuperar perquè estem, la concepció mecànica de l'organització de la qual venim, hi ha dues concepcions, no? Les organitzacions es poden pensar a si mateixes de dues formes. Una és pensar-se com a màquines, no? Llavors això és el més normal, perquè venim d'una cultura industrial, no? Llavors el normal és que l'organització es vegi a si mateixa com una màquina. Això vol dir que parla de processos, les coses funcionen o no funcionen. No? Hi ha cert tipus de llenguatge, com pot ser la paraula creixement o la paraula plenitud o benestar o coneixement, o que són paraules que grinyolen i són maques d'escoltar a l'hora de dinar o en algun congrés o en una situació com aquestes, però quan toca a l'hora de la veritat, doncs no, molesten una mica perquè aquí estem, som serios i avui tenim molta pressa, no?, i toquem de peus a terra. Doncs aquesta concepció mecànica, que és una concepció que ve, no?, d'això de la revolució industrial, que no m'ha abandonat, està donant pas a una altra concepció diferent. Hem de tenir en compte que amb aquesta concepció mecànica les persones, la gestió de recursos humans és més una gestió de recursos que no d'humans. Llavors, encara que es parli de recursos humans, però diríem que a l'hora de la veritat, vull dir, tot allò que no càpiga amb un full d'Excel no es té en compte. Vull dir, a l'hora de la veritat, tot ha de ser mesurable, ha de ser predible, no? I per tant ha de ser controlable. No? Llavors aquí, no, hi ha una gestió més de recursos que no d'humans. Doncs aquesta concepció mecànica, que és una concepció antiga, però no per això poc estesa, doncs està donant lloc a una altra... això, perdó, estic aquí, no? Vale, es veu bé, que sí? Vale, està donant lloc a una altra concepció, que és la concepció orgànica. No? O sigui, l'organització es veu a si mateixa com un òrgan, com algo viu. No? Hem de tenir en compte que el mecànic no ho està, no està viu. Llavors, aquesta concepció orgànica no té té en compte, no?, la complexitat de les situacions. És a dir, no tot és, vull dir, encara que jo controli coses, encara que jo treballi en processos, encara que jo treballi en unes mètriques, també sé que hi ha coses que no puc mesurar perquè no tinc instruments encara per fer-ho, però per no fer-ho, no vol dir que no hi comptin i no s'hagin de tenir en compte. No, quan una organització té aquesta concepció orgànica de si mateixa, la gent té un llenguatge diferent i aquí sí que pots utilitzar altre tipus de paraules, no, com la paraula créixer o la paraula benestar o la paraula coneixement inclús, no, o la paraula evolucionar. Aquí ja no es parla de canvi, sinó que es parla de transformació. No, hi ha un altre tipus de llenguatge que grinyola menys. Aquesta concepció orgànica, no, que és parella, no, el que anem coneixent, no, de com funcionem els humans, no, és la que realment demana que l'organització sigui cada vegada més com una ameba. Us en recordeu de les amebes? Organismes, no, unicel·lulars, no, que quan trobaven, no, una, no, algun microorganisme més petit que ells al seu voltant, no, llavors la membrana,
en entrar en contacte amb aquest microorganisme, treia uns pseudòpods, no?, i formava una vacúola per menjar-se'l, al marge del que digui el nucli. És a dir, la membrana no toma les seves pròpies decisions per poder adaptar-se a una realitat que se li pot escapar, no?, si pren unes decisions molt llargues. No? Doncs, actualment diríem que el model organitzatiu, donat la incertesa del moment actual, el que ens demana, teòricament, és que les nostres organitzacions siguin com a meves. És a dir, que hi hagi una estructura i un nucli que marqui polítiques i directrius generals, però que realment disposi d'una membrana, no?, que el que toca a l'entorn, amb capacitat i autonomia per poder adaptar-se, no?, a aquells reptes que s'hi plantegen allà mateix, en aquell lloc de la membrana, no a tota l'organització, sinó a aquell lloc de la membrana. Això vol dir que hem de tenir gent, pues, bueno, el que es parla actualment, no?, es parla d'autogestió, es parla d'empoderament, no?, es parla de tot aquest tema, no?, i es parla de presa de decisions, no?, i d'iniciativa, no?, en el propi lloc de treball, no?, i de reduir aquests processos, no?, tan llargs que, doncs, enlenteixen tant, no?, aquests temes, no? Llavors, clar, si volem tenir una organització d'aquesta manera, el paper, no?, el paper del desenvolupament de les persones, el fet de la seva actualització és fonamental. Vull dir, nosaltres no podem quedar-nos enrere i tampoc podem només dependre d'unes polítiques periòdiques de formació, sinó que el que hem de fer és instal·lar, no?, en cada unitat organitzativa, més encara en cada persona, l'hàbit del desenvolupament, que és una cosa que no tenim del tot. No dic que no el tinguem d'alguna manera, però no el tenim incorporat com una... com ho diria? Com una cosa, com el cafè al migdia. No, sinó que és una cosa més a plaer, més sui generi, no? Una cosa que no és habitual, ni extensible, ni és suposable a tothom. Llavors, dintre del valor, no?, l'última pregunta, no?, que ha de portar una persona amb comandament sobre persones, no?, doncs tenim el de sempre, no? Tenim doncs organitzar, distribuir, coordinar, supervisar, no?, totes, no?, i últimament, no?, es parla també de contribuir al desenvolupament del seu equip. Tot això serien funcions destinades, no?, directament a augmentar l'eficàcia i l'eficiència. Tot aquest tema té a veure amb l'eficàcia i l'eficiència. No, si nosaltres no tenim persones actualitzades, això disminueix, no?, la productivitat va lligat una cosa amb una altra, no? Últimament també estem afegint dins dels cursos de lideratge el fet de que les persones amb comandament han de donar sentit a l'activitat, a lo que es fa allà dintre, no? Un sentit que vagi més enllà de la feina simplement que es fa, no? Una transcendència d'aquell tema, no? Amb la qual cosa contribuir al desenvolupament i donar sentit a l'activitat, no? Estan directament relacionats amb dos conceptes nous. Un que és despertar el compromís de les persones, no? És a dir, no, que el paquet de llibertat que té cadascú decideixi perdre una mica per abocar-lo allà, no?, amb allò, no?, de la qual se'm demana o no, he de comprometre'm. I aquesta expressió tan maca que es fa... molt bé. Em diuen que torni a compartir. Aquí? Vale. Així? Perfecte. Molt bé. I, bueno, i la plenitud, no?, que tindria a veure, no?, amb fer coincidir, no?, el projecte de cada persona, no?, a no integrar-lo dintre del projecte organitzatiu. No fer que la persona treballi només o que el projecte de l'organització sigui el de la persona, sinó que realment cada persona es pugui desenvolupar personalment també dintre de la pròpia organització. Bueno, d'això se'n parla molt. No, sobretot, no, darrerament, des que va sortir aquest llibre del Frederic Laloux, no, Reinventar les organitzacions, no, on parlava de les organitzacions TIL, no, l'Ajuntament de Barcelona té uns equips de comandaments que estan treballant sota aquest marc teòric, em sembla que el País Basc també, ja em consta que en alguna altra comunitat també estan treballant sobre això, no, que és un model de treball que es basa bàsicament en l'autogestió i en la plenitud, amb tal com ho he dit, vull dir, el fet de que intentar sintonitzar el que serien, bueno, la vida de les persones amb la vida organitzativa i no supeditar-la, sinó sintonitzar-la, amb la idea, no, de que això beneficia els dos, no? Vull dir que realment no és necessari passar-ho malament per treballar, no, sinó que en una situació de benestar, no, no, vull dir, no tan sols estàs millor, sinó que a més segurament estaràs, produiràs molt més bé, no, hi haurà un clima, no, que ajudarà, doncs, a estar millor, no? Vull dir, no hi ha més aquí, no? Per què hem de continuar parlant
sobre on estan les dificultats per assumir un rol, no, que és el fet de que algú, no, que està o que treballa cap per a un equip, que seria la hipòtesi, no, que el comandament treballa perquè un equip sigui més eficaç i més eficient, no, on està el problema per assumir aquest rol de desenvolupament. Bueno, tot això que diré ara són novietats també, vull dir, la cultura industrial de treball, no? Hi ha una orientació als resultats, hi ha una cultura de la urgència, no? En el sentit de que tot és urgent, inclús el que no ho era, també ho fem urgent. No? Hi ha coses que són urgents perquè han perdut el seu temps, evidentment, però hi ha coses a les quals se li treu el temps que té perquè puguin ser urgents, com si només l'urgent fos l'important, com si només qui gestiona una urgència, no? Fos la persona important de l'organització, és la que gestiona més urgències. Si no tens una urgència, no ets important. No? D'alguna manera, sembla que hem arribat d'una monocultura d'aquesta sense futur, no? De manera que tenim una manca crònica de temps i és un tema que ja m'agradaria fer, això de desenvolupar, no, el meu equip si tingués temps. No? Un altre element que a vegades sents en el teu entorn és que això és una responsabilitat de recursos humans, no? Perquè hem de fer-ho nosaltres, no? Ja hi ha algú que s'hi dedica, no? O també a vegades es diu, no, que està preparat o preparada és cosa del professional. No? Vull dir, jo m'he de dedicar jo aquí també a desenvolupar persones. Això és una actitud, no? O això és una competència de l'autodesenvolupament que seria, hauria de ser cosa del professional. Tot això segur que ho hem sentit, no, en algun moment o altre. No? L'organització no ho espera ni ho demana, que els directius es comportin així. No hi ha ningú, no, que demani, no, com amb aquesta organització que us comentava, o que avaluï, no, amb algú que tingui comandament sobre persones, si du a terme aquesta funció. Per tant, ni hi ha metodologies per fer-ho, ni tenim eines, ni competències, ni recursos en forma de temps per poder fer-ho. Vull dir, això tampoc és una altra barrera, no, que dificultat per canviar el rol al llarg dels temps. Clar, vull dir, si ara he de desenvolupar el meu equip, això vol dir que he de canviar la meva relació amb les persones. No? Això, relacions que moltes vegades no són, no, del tot idònies amb el teu propi equip, no? Que, i llavors, com puc canviar, no, un rol, un paper o una relació muntada durant anys? No? Com puc obrir, no, espais de confiança amb entorns de desconfiança? No? Aquest podria ser un altre problema. No? Aquí també tenia preparades un seguit de raons, no, per les quals nosaltres, com a comandaments, hauríem de portar a terme aquest d'això. Primer, perquè el coneixement de les persones, no, és un valor que jo he de gestionar, un recurs més que he de gestionar dins del meu equip, igual que el temps. No? Jo ara mateix, me'n vaig una mica del tema, m'obsessiono en dues coses. Una és aquesta que estic dient ara i una altra és el fet de que crec que realment un dels valors que hauria de tenir, no, qualsevol comandament, no, és justament és protegir el temps que es necessita perquè les persones puguin dur a terme allò que s'espera d'elles. No? Ni més ni menys. No? O sigui, qualsevol encàrrec tenia el temps suficient per poder fer-lo. No? Perquè sembla com que realment hi ha una desconnexió, no, entre les expectatives, no, respecte als projectes i els reptes que ens proposem i els recursos dels quals disposem. Per això estem estressats. És la definició d'estrès. No és tenir una expectativa molt més alta, no, del temps que tens per poder, o dels recursos que tens per poder dur-la a terme. No? I aquest decalatge continu, no, és aquesta pressió climàtica que tenim, no, i que tant es marca en les nostres organitzacions. Una altra és òbvia, és perquè el comandament i la persona són qui coneixen millor el lloc de treball. Una altra també podria ser el fet de que, per exemple, som els que hem de fer l'encaix, no, de la persona dintre de l'equip, per això els processos d'acollida, no hauria de ser una part només la que ocupa el comandament, sinó que hauria de liderar aquest procés d'acollida des d'un bon començament, no, juntament amb el seu equip, segurament. Perquè els directius i els comandaments són els vehicles de la cultura corporativa? Perquè són els que determinen el que es pot i el que no es pot fer? I els que són els que reconeixen, no? I els que són els que administren d'alguna forma, no, el que són, no, els que donen valor als valors que hi ha reals a l'organització, no? I que perquè aprendre-us alguna cosa més que fer formació, sinó que es té que donar al lloc de treball i, per tant, hem de contemplar aquesta possibilitat d'aprendre juntament, no, amb la de produir, etcètera, vale? I després també per aportar un seguit d'eines, no sé si, bueno, no, no a com desenvolupar aquest rol, i amb això ja acabo, i d'aquesta forma també podem obrir un, no? Jo penso que el que és més interessant que són aquelles aportacions que pugui fer les persones que estan aquí ara mateix. Sí.
Seria, per exemple, convertint, no?, amb aprenentatges el coneixement de l'equip. No? Això, per exemple, és introduir la metodologia de les lliçons apreses. Ja sabeu que una lliçó apresa és aquella que canvia conductes. No? Si no canvia conductes, la lliçó no és apresa, simplement és adquirida. No? Aquest, amb aquesta pandèmia, per exemple, hauríem de veure quines lliçons hem après. No? Tota aquella lliçó que no es transformi en un canvi, no, d'alguna cosa que es feia amb un abans i un després, no és una lliçó apresa. Són conclusions, són vivències, el que tu vulguis, però no són lliçons apreses, no? Sinó que serien, no, lliçons adquirides. Doncs, bueno, hauríem d'avaluar-ho tot, no? Hauríem d'avaluar les nostres reunions, hauríem d'avaluar els nostres projectes. De fet, amb aquest projecte de, projecte de projectes en valor que va impulsar el CECFE amb el Departament de Justícia, no? amb aquest projecte s'inclou, no?, al final, una avaluació del projecte. No si el projecte s'ha assolit o no s'ha assolit, sinó com hem treballat nosaltres en aquest projecte i què hauríem de millorar. No? Llavors, aquesta informació hauria d'anar a parar en una base de dades, no?, d'altres projectes, de tal manera que nosaltres aprenguéssim directament de la nostra pròpia feina. No? És algo molt senzill. Vull dir, si jo vaig caminant i miro per on gasto les meves sabates, segurament puc corregir la meva forma de caminar i no esperar-me a tenir 80 anys, no?, per veure, no?, no?, que em facin mal les articulacions. És avaluar com faig per poder millorar-ho. Avaluar projectes, avaluació periòdica de l'activitat cada 6 mesos, no sé, ara abans de l'estiu, hauríem de tancar, no?, un dia, encara que sigui, no?, per veure, no?, quines lliçons hem après aquest primer semestre que no hauríem de poder, no, que no s'hauria de repetir en el proper semestre. Tot aquest tema, tot això són coses que es poden fer dintre, transformar amb aprenentatges el coneixement de l'equip. No és res complicat, no és res complicat, res d'això dura molt temps. No? Una avaluació periòdica de l'activitat un cop cada 6 mesos pot durar un matí. Oh, és que és un, però és un matí cada 6 mesos. No és tant temps. No, i en canvi, no tan sols obtens una informació, sinó que a més introdueixes una forma de fer. No? Les persones no veuen que periòdicament es fan un seguit de preguntes que abans no es feien, potser i ara sí que es fan. I si van a un altre lloc i no se les troben, trobaran a faltar que periòdicament no ens fem aquestes preguntes per veure què podem aprendre del que han fet. No? Altres coses que podem fer també són sessions de transferència o també doncs, formalitzar les pràctiques, per exemple, escriure, no?, sobre el que fem. I tinc alguna experiència amb algun grup de formació de posar, obrir blocs interns que també va molt bé, encara que entenc que això potser és el més complicat. El més normal també és connectar les persones amb fonts d'aprenentatge. Això també ho podem fer com a comandaments. Com? Pues, portant, no?, indicant o dirigint o presentant accions de, no?, de formació, connectant persones amb persones, no?, amb això de la formació, o inclús compartint o fer que es comparteixin, doncs, referències. No? Jo que sé, que no llegim llibres, no ens hem de recomanar alguna cosa per Sant Jordi. Jo cada vegada que parlo amb algú sempre recomano un llibre. A mi m'agrada fer-ho, amb el Jesús també ho fem contínuament. No, amb qui ho comparteixes tu, això del WhatsApp? Amb qui? Amb la teva parella? Amb els teus amics? No, tu ho comparteixes amb el teu equip? No. Per què? O perquè a més no es pot interessar. Per què no? No, llavors jo, al connectar recursos d'aprenentatge, almenys el que a mi m'arribi o el que em vingui de l'organització, no? És una forma també, no?, de fer alguna cosa d'aquest tipus. No? Llibres, per exemple, no? Aquí n'he posat alguns que són molt recomanables, no? Com també connectar-los amb recursos que hi ha, no?, a la xarxa NovaGov, no? És una xarxa molt desconeguda, no?, d'administració, no?, que és molt desconeguda i aquí hi ha molta informació, no?, al blog de l'Escola d'Administració Pública, no?, aquí també hi ha informació. L'altre dia vaig anar a una jornada de bones pràctiques socials a l'Ajuntament de Barcelona, una experiència que per mi és única, molt ben feta, fa més de 10 anys que fan això, no?, és un punt també de informació i aprenentatge, o aquest mateix programa, no?, en el que estem ara, que és un altre escenari també de formació al qual hauríem, no?, també de poder connectar a les persones, no?, i que cadascú decideixi si vol entrar o no. Potenciar el talent de cadascú, això vol dir mirar, no?, i fer que les persones facin allò que realment, no?, se'ls dona bé, no?, que això ja és molt obvi, no?, o contribuint activament a la detecció de necessitats formatives de l'organització. No esperar que em vingui el qüestionari i jo digui, no?, què necessito, no?, sinó fer jo mateix la mateixa primera demanda, no?, de dir jo necessito això, no?, no esperar que em vinguin i em preguntin, no?, sinó jo fer aquest primer pas. Això és una cosa que hauria de ser automàtica, no ho és encara, en molts llocs almenys jo que jo conegui, i musculant la capacitat d'autocrítica i avaluació, que és com vull acabar.
perquè tot aquest tema, no, de muscular capacitat autocrítica i avaluació, o sigui, fer que les persones, perquè realment no, per aprendre necessitem tenir carències, no? I llavors no, poder, no, autoavaluar-me, poder autoavaluar-me, autocriticar-me en aquest sentit, no, em pot permetre veure, no, on podria millorar, no, contribuir a les necessitats formatives o potenciar el talent de la persona, són coses, no, que es poden donar a través d'algo que es diu l'entrevista de desenvolupament, que és algo complicat, aparentment molt complicat, però és algo molt senzill. Una entrevista de desenvolupament consisteix en una entrevista anual que fa la persona en comandament amb la persona del seu equip. Oh, és que tinc 20 persones, doncs comença a començaments d'any, tens 12 mesos per veure 20 persones. No t'ho dediques una hora és molt temps, és una hora a l'any, oh, però són 20 persones, són 20 hores a l'any que pots distribuir en 12 mesos, no, per parlar només d'aquesta persona, no per controlar el que fa, no perquè parlis tu, sinó perquè la persona parli de si mateixa respecte a com ho fa i el que necessita. No? Això, hi ha tota una metodologia i com diria, no, el Michael Ende, a la història inacabada, és una altra història i s'ha d'explicar en una altra ocasió. No? Però, bueno, parlant de la trista de desenvolupament, simplement dir, no, que sempre hem de tenir aquestes entrevistes un propòsit evolutiu, no de control, ni tampoc averiguar com està la casa i en què podria millorar la casa, sinó simplement es parla de tu. No? Una altra seria centrada en la persona. No? Un altre tema és amb una autoavaluació contrastada. No ha de ser una avaluació del cap o de la cap cap a la persona, sinó una autoavaluació del professional contrastat, no? Amb el que té, amb la persona que té al davant, amb una maduresa comunicativa, és a dir, aquí sí que fa falta que les persones, no tant els entrevistadors com els entrevistats, sàpiguen parlar, i aquí jo crec que sí que ens fa falta una mica, no, d'entrenament amb comunicació, jo no sé com dir-li, perquè no vull utilitzar la mateixa expressió del Rosenberg, no, perquè jo no aniria tan allà, però jo diria que és una mena de comunicació no violenta, no, poder dir el que em penso, el que penso de les coses sense necessitat, no, de, no, no, tenir consciència de les paraules que utilitzo. Jo penso que això encara ens fa falta una mica d'entrenament amb aquest tema. I després també amb compromisos compartits, no tan sols per la persona que s'avalua, sinó per part del comandament. No? Aquests podem comprometre, no, els dos, perquè tu puguis millorar amb aquests aspectes. No? Tot això no és una hipòtesi. Aquest tema va ser treballat l'any passat amb l'Agència Catalana de Consum, amb una formació que van fer els seus directius i amb el Departament de Justícia també amb una formació que va fer el CECFE, que és amb els directors de centres de menors, que curiosament van dir que a l'hora d'elaborar un corpus metodològic per treballar el comandament, el que més necessitaven i més els convenia era justament aquesta entrevista de desenvolupament, centrada en el desenvolupament de la persona, perquè és una de les eines més fortes que hi ha de lideratge, perquè és un moment individual que tenim tu i jo, perquè tu em parlis de tu només en termes evolutius, no en termes de com ho fas. No? I després perquè mirem de quina forma, quin camí hauríem de seguir, no? I de quina manera, no, ho podríem fer. Aquest voldries tu comprometre per continuar evolucionant i a què m'hauria jo de comprometre perquè tu ho puguis fer. No? Llavors, amb aquesta, és que això, en un moment, penso que és una forma boníssima d'amortitzar, no, aquest poc temps que tenim per dedicar-nos a aquestes poques coses, perquè és una eina brutal, aquesta de lideratge efectiu del que necessitem avui en dia, no, d'aquest lideratge centrat en les persones, no, i en la seva evolució i en la seva capacitat d'adaptar-se autònomament, no, amb els reptes que té cadascú. I ja està. Jo tenia això. Si voleu dir alguna coseta. Digues. Doncs moltíssimes gràcies per haver-te sentit. Has gràcies posat unes idees al cap de, per fer això, per fer efectiu el comandament, el lideratge inclús, no? M'he quedat amb això de l'entrevista de desenvolupament, m'ha semblat una idea boníssima i bueno, jo també penso que el fet també amb l'equip de crear com unes idees o unes aliances, no? També de fer que l'equip se senti equip i de configurar unes aliances poden ser també un motor perquè
A veure, moltes vegades jo crec que confonem el que és l'equip amb un grup. Un grup és un grup de persones que poden assolir unes metes comunes, però l'equip, realment, jo trobo que com a equip, quan jo he format part d'un equip, a mi m'ha faltat una mica aquell sentiment de que formo part de l'equip. I que crear unes aliances de tots els membres de l'equip seria molt interessant també. Doncs és una proposta més també. Moltes gràcies. Tu, gràcies a tu. Sobre el començament, sobre les propostes que també fèiem al començament, jo és que jo no em moc ja amb coses molt complexes. No? Ja, és com si arribessis a la conclusió de que les coses difícils no es fan. No? Les coses senzilles tampoc, eh? Però si són difícils ja... Llavors jo penso que realment que els canvis que són reals són canvis que són petits, que tu fas en el teu entorn més immediat. No? Llavors no és plantejar un gran canvi organitzatiu, no? O esperar que l'organització canviï perquè això no passarà. No passarà si tu no ho fas així, no? Sinó que tu t'has de dedicar al teu àmbit de responsabilitat. Llavors, hi hagi quina hi hagi d'expectativa respecte, no, a l'organització, respecte al rol del directiu, jo penso que tu has de tenir un paper aquí dintre i que és el teu paper i a tu et correspon dur a terme això al marge de la cultura corporativa. I penso que no fa falta tampoc fer grans coses, no, sinó que es poden instal·lar totes aquestes eines d'una forma molt senzilla i molt autònoma. No? Aquest exemple que, no sé, jo últimament estic fent estic col·leccionant casuística de coordinadors d'equip, no de grans directius, sinó de gent que tenen un cap de secció i un cap de servei per sobre, i, no? I casuístiques molt maques de persones que provoquen sessions de transferència dintre dels equips. Per exemple, ara mateix que es jubila gent, no? Han fet que aquestes persones facin com petites conferències sobre precis procediments abans d'anar-se'n amb el seu equip. I ho organitzen ells sols, busquen la sala de reunions, la persona que està buscant el retroprojector o el canó de diapositives, perdó, no? Perquè es puguin fer les coses. Ho organitzen tot com si fos una acció de formació entre ells i plantegen això, que també ajudaria una mica al que comentes tu, no? També a crear equip, no? El fet de nosaltres mateixos, no? Ens organitzem i ocupen un petit temps que és d'hora, no? Però no costa gaire. No? Llavors són petites accions que creen cultures, microcultures d'equip que després, no, es poden anar estenent a l'organització o no, però almenys el teu equip funciona. No? Clar, perquè no ens ha d'importar sempre la macro. No? No? Mentre no, a tu et vagi bé, no? I a l'equip vagi bé, doncs ja està bé així. No? Més coses. Hola, primer gràcies per tot. Bueno, m'ha agradat el concepte de lliçons apreses, sobretot perquè crec que s'ha de posar molt d'èmfasi en aquesta qüestió, perquè realment és la manera d'introduir canvis sota el meu punt de vista, no? Perquè l'administració és piramidal i de vegades quan et sento parlar penso en un altre model més redàrquic, no? És a dir, que es creï xarxa i que la gent col·labori i que això faci que hi hagi un augment de la motivació. De vegades penso que és que avui rebia un mail de l'Escola d'Administració Pública on obrien una formació de cara a un nou model d'avaluació dels objectius, bueno, centrat en objectius. I llavors, en aquest model centrat per objectius, crec que es torna a caure una altra vegada en el mateix sistema. I quan et sento parlar de lliçons apreses i de seure'ns a veure què hem après realment, perquè això ens farà avançar, penso que de vegades l'administració està actuant a dues bandes i que el temps que dedicaríem, per exemple, a aquestes entrevistes que parlaves, que és una hora, no, com deies, moltes vegades l'oblidem o passem d'aquest temps centrant-nos en coses que portem fent durant tota una eternitat i que ens porten a reproduir el mateix model que no ens fa canviar. Acabes de dir. Jo, en tot cas, també jo afegiria el que dius, el fet de que quan parlem de piramidal, no? De vegades amaguem les coses, no? Perquè estem parlant d'orientació. No? Quan parlem de piramidal, normalment fem l'orientació cap al poder. El que és piramidal és que hi ha una orientació cap al poder. No? Pot haver-hi una orientació cap a dalt o una orientació cap a baix. Teòricament, les organitzacions funcionen per ser productives, sinó perquè s'haurien d'estar. No? Però, no és, però això que està novi no ho és. No? Hi ha organitzacions que realment no tenen una realitat productiva, sinó que estan més orientades al poder, inclús, no? Per aquest poder poden deixar de ser productives. Això ja ho veiem moltes vegades. No? Si nosaltres estiguéssim orientats a l'eficàcia i a l'eficiència, nosaltres obtindríem lliçons apreses de tot.
perquè el tema de lliçons d'aprenentatge és una política de no malbaratament. O sigui, no ha de passar res, no ha de passar res que no puguem aprofitar. Res del que hi hagi aquí dintre no pot passar que l'hauríem de llençar. O sigui, l'error s'ha d'aprofitar. No fer com un equip que feia poc treballava amb uns equips d'innovació i deien, anem alerta tu perquè si no ens equivoquem. Dic, no podeu equivocar-vos? Diuen, no. Dic, ah, no? No, vosaltres feu innovació. Sí, i no podeu equivocar-vos. Dic, no, dic, ostres, quin fort. No, dic, com vols innovar si no pots equivocar-te? No, si no t'has d'equivocar, el que no has de fer, si vols encertar, has de fer el que has fet sempre. No? Llavors, poder equivocar-te, no?, vol dir que tu tinguis un mecanisme per aprendre de l'error. Clar, si no tens un mecanisme per aprendre de l'error, això també és una fuga d'energia. Doncs si nosaltres treballéssim d'una forma eficient, el tema de lliçons apreses és un tema que és obligatori. De fet, no és un tema nou. Les petrolieres, la NASA, tot això treballant amb lliçons apreses, és una metodologia. Això té que anar a parar en un lloc i ha de canviar procediments i actituds. Es tracta de no repetir sempre el mateix error. No? I si una cosa passa, que no torni a passar mai més. Per això que pot ser una cosa molt matemàtica i molt, amb una mètrica molt precisa, tampoc fa falta que ho fem així. Ho dic ja, ho dic, abans d'anar de vacances al juny o abans d'anar de Nadal, tu pots tancar el teu equip 3 hores. No puc, no tinc 3 hores, 2 hores. 2 hores, no? I preguntar, no, quins elements, no, traiem d'aquest any i pensem que no s'han de tornar a repetir i que de quina forma el proper semestre, no, els implantem de nou. I això no durant molt temps provoques, no, el que tu també comentes, no, un treball d'equip que parla sobre ells mateixos, pots col·locar aquí coses, des de processos, actituds, temes de relació, temes de comunicació, pots col·locar molts àmbits i introduir correccions, no? És una forma d'aprendre del que fas. Si no, com ho fas? Si no avalues, no, el que estàs fent. De fet, totes o moltes giren al voltant de l'entrevista de desenvolupament que ha estat un esclat. No? Però si ho fem per ordre, la primera pregunta és com fer que s'impliquin persones que no ho volen fer? Quan parlem de l'entrevista de desenvolupament, en qualsevol cosa que es faci en un grup humà, hem de preparar diferents fases, que és la seva fase de disseny, no? I després la fase d'implantació. No podem implantar de cop i volta una eina d'aquest tipus, no? Perquè desperta totes les alarmes existents. No? Si mai t'ho han fet de cop i volta, fan això, dius tu... No? I això, aquesta pressa, aquesta impaciència o aquesta manca de contenció, no? De no poder introduir les coses molt a poc, aquest no donar-nos temps perquè hem de fer-ho ja, no? Això no ho hem de fer-ho amb una eina d'aquest tipus. Llavors, aquí tenim algun exemple. Mira, el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa va elaborar, té un model d'entrevista de desenvolupament que no, molt instaurat, i va dissenyar-lo i va introduir un mecanisme participatiu, no? I després va introduir un mecanisme de voluntarietat i després va convidar, no, va mecanismes de convidar les persones a fer aquest, no, a fer aquesta entrevista. Perquè clar, és una entrevista on hi ha una relació personal. Aquí hi ha dues persones sentades on tu parles davant de l'altra. I això és el que comentàvem abans, no? Lògicament, hi ha persones que tenen problemes per parlar amb algú amb el qual no tenen cap tipus de confiança o amb el qual no han estat una relació molt difícil. Jo diria que aquest no ha de ser el problema inicial, no? Sinó que el primer que hem de fer, vull dir, és primer tenir la convicció, no, de que una eina d'aquest tipus és una eina vàlida pel nostre equip. I la convicció és fonamental, perquè la manca de convicció és el que fa que deixem les coses a mig camí. Si nosaltres tenim convicció respecte a una cosa, som més tolerants a la frustració. No? Quan no surt allò, intentem i continuem perquè estem convençudes o convençuts que allò sortirà. És quan jo no tinc convicció d'una cosa, quan faig de tastaulletes, no, quan realment abandono la primera cosa que em surt malament. Jo primer he de desenvolupar una convicció. Després he de desenvolupar un model d'entrevista amb tots els elements que he de tenir en compte. Per exemple, aquesta entrevista no ha de ser invasiva. Aquesta entrevista tampoc ha de centrar-se en temes de clima laboral. O aquest, com funciona, quin consell donaries? Vaig sentir una vegada amb algú dir a l'organització perquè funcioni millor. Això no és una entrevista de desenvolupament. Hauria d'estar preparada i treballada amb les pròpies persones i consensuada amb la gent. Sempre pot haver-hi algú, no, que pugui dir que no en un tema d'aquest tipus, no? Però això és un tema que es pot treballar a banda. Jo diria que aquest no ha de ser el problema inicial per instaurar o no l'entrevista, sinó que jo penso que el primer que hem de fer és estar convençut que aquest espai és un espai bo,
que és un espai que no és tòxic, sinó que tot el contrari, és un espai sa. Ha de ser-ho, no? I ha d'estar plantejat en aquest propòsit. I després entrenament, no? Entrenament en poder desenvolupar aquest espai. Després ja vindran els problemes, no? Però jo no em preocuparia dels problemes abans de tenir l'eina, no? Sinó que jo contaria a l'hora d'elaborar l'eina aquest tipus de possibles resistències, no? Sí, jo, aquests casos així que poden haver-hi més especials, que sempre estaran tots els equips, no, doncs aquests són casos més clínics, no? I llavors, això, clínica em refereixo que són casos d'una persona, no? o de diverses, moltes vegades justificats també pel tipus de relació històrica, no? Que ha hagut allà dintre. Però bueno, jo crec que això és un tema que s'ha de treballar amb el disseny. Hem de veure quin equip és i a partir d'aquí treballar amb l'eina. No? Jo estic parlant d'una eina molt innocua, eh? Són, per exemple, jo les avaluacions que he vist, s'ha fet a partir de directoris de competències amb 5 competències bàsiques, amb un seguit de comportaments que es poden avaluar de forma empírica. No amb impressions, sinó jo he dut a terme això i tinc evidències que he fet això. Llavors, allà hi ha una... No? Llavors, a partir d'aquí, no, la persona fa una proposta i tu l'escoltes, no? I li dius la teva idea. No? I fins que no arribes, no? Arribes a pactar 3 compromisos que poden ser doncs, fer això, fer l'altre i fer un curs de tal cosa. No? I jo em comprometo a buscar-te temps, a buscar-te recursos, a buscar-te coses perquè tu puguis fer-ho. I ja està. Perquè el més important de l'entrevista, jo no diria que no és tant ni una puntuació ni tampoc és tant aquests compromisos, sinó que el més important de l'entrevista és el moment, no és tenir un temps a l'any per poder parlar de mi i de la meva pròpia evolució personal, no? I en tot cas per poder plantejar-me el meu futur. Jo penso que aquest és el propòsit de l'entrevista. A partir d'aquí hi ha uns resultats que poden tenir una qualitat o una altra. No? Les altres preguntes també giren al voltant de l'entrevista. Quins serien punts claus? Podries recomanar alguna lectura sobre aquest tipus d'entrevista? Quina seria l'estructura bàsica i el temps recomanat? Jo sobre bibliografia al respecte no en conec. Jo tinc entrevistes i models d'entrevista i també he escrit algun article. Vull dir, si algú s'ha interessat, li puc passar. Però això no ho conec. Jo tinc experiències i tinc els materials d'aquestes experiències. Per exemple, doncs aquests directoris, no? O aquests models d'entrevista, no? Que han creat algunes organitzacions. O, per exemple, també els treballs, no? Fets per no? Els directors i directores de centres de menors que també van fer una primera aproximació al model d'entrevista i volen continuar fent-ho, i també dels comandaments i directors de l'Agència Catalana de Consum que també van fer-ho. Però jo sobre models així d'entrevista no. A la Fundació Factor Humà vaig escriure farà cosa de, potser farà uns 20 anys, un article sobre aquest tema, i allà també hi ha informació sobre això. I no sé si aquí potser algú dels que estan escoltant, potser algú té alguna referència al respecte. No? També la podria deixar al xat o dir-ho. No? Vull dir que jo, així, en concret, no conec res. Conec els models, no? És com els plans d'acollida. No? Jo tinc una col·lecció de plans d'acollida, no? Doncs de diferents llocs on he anat, però no conec una bibliografia específica sobre això. En el meu blog tinc algun article. Si poseu entrevista de desenvolupament, allà estarà, allà hi ha un article on comento en coses d'aquest tipus també. Però basat bàsicament en pràctiques, en experiències pràctiques. No sé si ho has esmentat abans, però també preguntàvem com motivar el teu equip, no? Que sempre es queixa de tenir molta feina i poc temps. No ho sé. O sigui, si sabés això, pagava una ronda ara mateix. No ho sé. Vull dir, jo crec que el tema, a veure, aquest és un tema, no és un tema, aquest és un tema molt profund. Aquesta pregunta és una pregunta molt profunda, perquè no és un, toca moltes coses, això, no? Vull dir, com motivar un equip que es queixa del poc temps, realment és que és un tema social, ja ni siquiera és un tema de l'equip, no? Vull dir, nosaltres ens hem quedat sense temps. A mi mateix, l'altre dia em van preguntar, tens un minut? I vaig dir que no, abans d'averiguar quant temps tenia. No? I perquè ja vaig comptant que no tenia un temps. No? I em vaig parar a pensar i vaig dir, ostres, he dit que no. No, igual sí que tenia un quart d'hora per parar-me, però jo ja d'entrada dic que no.
No? I realment ens hem quedat sense temps. No? Fa poc també ho escrivíem en algun lloc, sembla que no hi hagi futur perquè ja no tenim temps tampoc, no perquè pugui haver-hi un futur. No? I només comptabilitzem el temps que ens queda per les coses, quant temps li queda al planeta, quant temps tenim per acabar aquest tema, quant temps li queda això perquè acabi això. No parlem ja de coses de futur, no? Perquè ningú s'atreveix, no? A dir res més enllà del moment més, de l'urgència més immediata. No? Jo penso que aquest és un problema de tipus sistèmic i social, no? Jo penso que quan parlem de motivació de l'equip i la queixa del temps, bueno, aquí estem tocant una altra cosa, no? Estem tocant una altra cosa i potser faria falta doncs, bueno, una exploració i un, no? Diferent, no? No estem parlant de desenvolupament exactament, eh? Sinó que estem parlant d'una altra cosa, no? Aquí també hi ha un tema que és el tema del compromís. I fixeu-vos en una altra variable, és que nosaltres realment durant el dia perdem molt temps, si es tracta de perdre. Un temps que allò dius improductiu, no? Perdem molt temps dient que no tenim temps inclús. I jo ho comprovo. Comprovo amb reunions, amb totes les reunions, sobretot presencials, no? Les persones es queixen del poc temps que tenen, no? I en canvi inverteixen molt temps perdent temps a la reunió. No? I després també veig que sempre hi ha temps per fer algunes coses. No? De tal manera que no em costa gaire arribar a conclusions. No? Sempre arribo a algunes, a vegades són contràries, però penso que el temps que li dediquem a les coses està directament relacionat amb la importància que li donem a la cosa. Les coses importants tenen temps i les coses que no són importants no tenen temps. Potser ens agradaria, no?, que fossin importants, però no ho són. No? Potser sí que són importants per tu, però no tant com altres coses. No? Per això, amb aquelles coses els hi poses temps i amb aquestes altres no tens temps. Podem dir que també és una culpa de la piràmide, com diem, no? Deies tu, i que em treuen el temps. També hi ha mecanismes. L'altre dia, per exemple, em van fer esperar mitja hora per anar a un desplaçament. Una persona que havia quedat a les 9, es va presentar a les 9 i mitja, perquè l'havien trucat i amb una urgència. No? I em va fer esperar a mi. Diu, tu entendràs, no?, que si em truca la directora de tal, no?, jo no he d'anar. Dic, doncs no ho entenc, no? No entenc que perquè et truqui ja hi has d'anar. Dic, jo entenc que perquè et truqui tu li has de dir que tu has quedat a les 9, que si no és algo molt urgent, que pots estar d'aquí a una hora amb ella. No, però no que no hagis d'anar. Amb això em refereixo a que sí que és veritat que hi ha uns mecanismes verticals, però també poden haver uns mecanismes, no?, cap amunt, no?, d'intentar contrarrestar-ho, no? No? Aquesta manca de temps que tenim. No? Però, bueno, sigui com sigui, jo penso que temps és igual a importància. Vull dir, les coses que no li dediquem temps és senzillament perquè no són importants, no hi ha res dolent amb això, però si ho tenim clar, penso que som més feliços. No? Vull dir, no és important per tu i ja està. Això em passa quan la gent no llegeix. A mi m'agradaria més llegir, però no tinc temps. No t'agrada tant. Dius, m'agrada molt i per mi és molt important, no tan important com, jo què sé, com anar a córrer o fer altre tipus de coses. No? Si fos molt important, llegiries, no? Jo crec que aquesta és una discussió més de fons, aquesta motivació per la manca de temps. Jo crec que això faria falta explorar amb aquests equips, no?, què és el que està passant exactament. Ja està. De fet, penso que no he dit res de l'altre món tampoc. Jo crec que això és una cosa que ja ho sabem. Moltes felicitacions, moltes gràcies. Ja dic, el tema de l'entrevista de desenvolupament ha aixecat molt rebombori. A mi m'agrada que ho aixequi perquè és un tema, jo ja dic, és una eina molt senzilla, de fet. Molt, molt senzilla d'elaborar. És una eina molt òptima d'aplicar. El que passa és que es necessita un voler fer. No? I aquest voler fer vol dir un canvi de protagonisme. No? Qui ha de tenir el protagonisme? Qui és l'altra persona? No? Jo crec que a vegades, no dic que sigui la causa principal, però hem de tenir un entrenament en contenció. No tant en parlar com en callar, per exemple. No? Una contenció de la impaciència, també. No? Una capacitat d'escoltar.
No? Llavors, aquest entrenament fa que aquesta eina, perquè com a eina és una eina molt senzilla, ja ho dic, hi ha models molt senzills de fer, pugui ser una eina poderosíssima de relació. També és veritat que tampoc hem de buscar impactes en un primer any. No? Si jo tinc una... jo me'n recordo quan fèiem aquestes de clima, deien que el primer any l'enquesta de clima no diu mai la veritat. Mai ningú contesta sincerament el primer any amb una enquesta de clima. Ningú es creu el que és anònima. Per si de cas posen la puntuació, diuen, a partir del tercer any, quan les puntuacions comencen a baixar, això és un bon símptoma de clima, perquè augmenta la sinceritat. No, això vol dir que la gent ha agafat confiança en l'enquesta, no? I té més sinceritat, i quan la gent té més sinceritat, diu més la veritat, i per tant, no? ha millorat en aquest sentit el clima. Jo diria que l'impacte d'una eina d'aquest tipus també hem de donar-li temps. Hem de donar temps a que aquesta eina neixi, a que es desenvolupi, a que creï confiança, no? A que potser sigui voluntària, a que sigui modificable a partir d'una primera experiència, que es faci un prototip, s'aplica, es modifica, es canvia, tot això d'una forma molt oberta, sense coses amagades, no? I no? Molt, com es diria, molt sincera, no? I molt neta. No? I és una eina molt senzilla, molt, molt senzilla. És una palanca de lideratge aquesta. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Manel. Un minut només per la cloenda. Agraïts una altra vegada per la vostra presència, les persones que esteu en línia. Parlant de lliçons apreses, hem trobat que hem multiplicat per 3 la presència de les persones en l'oferta que fem habitualment. Abans del 20 podien tenir, si tenia molt èxit, 40-50 persones, perquè era un gran... I avui podem tenir 160 persones via fàcil, via normal. Entonces, què vol dir? Que lliçons apreses hem de dir, tot això l'hem de recalcular al Departament de Formació per tal de posar-lo fàcil. Que vulgui venir presencial ha de venir i que vulgui estar perquè viu molt lluny o perquè no pot, des de la seva casa, hem de facilitar. O sigui, és una complicació més que tenim al Departament de Formació per provocar que tota aquesta part estigui present en la vida de les persones. I no vull acabar sense fer esment de la entrevista de desenvolupament. Jo dic, té efectes secundaris, aneu en compte. Hem fet moltes proves prèvies a les que diu el Manel, en el sentit que si vas de debò a l'entrevista de desenvolupament has d'estar entrenat, format. Has de tenir una saviesa personal de conducció elevada. Si no, s'acaba cortocircuitant, perquè no sempre tens davant una persona que et diu que sí, però pots tenir una persona que legítimament no comparteix el teu punt de vista i arribes a una mena de confrontació. I si tu ets una persona preparada per manegar això hi guanyen tots. La persona que confronta i la persona que ha de donar la resposta. Van tenir una experiència fa temps i arribaven a aquell nivell de simulació en el que deien a les persones, tu tens la teva manera de mirar la jugada. Has de fer una defensa perquè no creus en les directrius o perquè va més enllà del que marca la norma i això té una complicació. Què vol dir? Que som partidaris del CEF, estem donant voltes en el tema, tu has estat testimoni l'any passat, que necessiten una mena d'aposta ferma, tècnica, per portar-la allò a l'àmbit de la feina, perquè és allà on passen les coses. Llavors, què vol dir? Que la pròxima frontera és passar de la formació com la que estem fent avui a estar en el lloc en el que tu estàs fent la teva feina i tens de forma legítima atribuïdes unes funcions i també estàs dins d'un equip. I l'equip comporta també renúncies i comporta també deures. I això s'ha de conjugar en aquesta via de transparència, d'honestetat, però tothom ha de fer el seu rol. I aquest és l'àmbit de creixement. Aquest és l'àmbit. I una paraula que has dit abans, que jo m'he quedat, que és la plenitud. Estem fent alguna cosa que té sentit i el cap ha de donar sentit a tot el que fan les persones. Si no, bé, no tinc temps, estic jo estressat, arriba un moment en el que el meu nivell de possibilitat de fer més coses ja s'ha acabat perquè estic al 4 i no puc més i n'hi ha persones que estan al 8 i sí que poden perquè
perquè han trobat sentit. Qui li dona sentit? Jo crec que és una tasca del CAP, donar sentit, fent alguna cosa perquè és important, perquè fent servei públic, perquè estem fent, i això és un recordatori permanent que és una atribució del CAP. I dit això, Manel, t'agraeixo la teva intervenció i jo crec que la distribuirem i hi ha moltes idees, moltes que tenen valor per la gent que pugui anar millorant la seva formació. Moltes gràcies.